Benvingudes, benvinguts al canal de LinkedIn del Parc Científic de la Universitat de València, des d'on emetem la primera de les converses, d'una sèrie de converses en el marc de la Dana, de la qual demà divendres es complirà un mes i que ha marcat l'última part de 2024 i sobretot la vida de milers de valencianes i valencians. Un episodi extrem, la gestió del qual posa sobre la taula, manifesta la necessitat de repensar de manera col·lectiva què hem de fer per a previndre aquestes situacions severes i complexes i des d'una gestió pública basada en el coneixement i la innovació. Soc Cristín Sulen, responsable de comunicació i màrqueting a la Fundació Parc Científic Universitat de València i encetem la primera d'aquestes converses sobre la cultura de la prevenció efectiva, donant la benvinguda a Eva Garcia, de l'empresa Epidicis. Benvinguda, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. I abans de presentar-te, Eva, voldria, això sí, convidar a les persones que estan seguint en directe aquesta conversa a que s'animen a compartir en l'apartat de comentaris, idees, reflexions i preguntes que contestarem també en directe. I Eva, ara sí, passe a presentar-te. Eva Garcia és llicenciada en Química i doctora en Medicina en Salut Pública per la Universitat de València. Ha treballat en els equips d'investigació dels professors José María Martín Moreno i Federico Pallardo Calatayud a la Facultat de Medicina de la Universitat de València. Des de l'any 2016 desenvolupa la seva activitat professional a l'empresa Epidicis, primer com a responsable de projectes i a partir de setembre de 2022 com a directora d'operacions de la companyia. Epidicis forma part de la família de l'àrea empresarial del Parc Científic, és una empresa biotecnològica centrada en desenvolupar solucions de diagnòstic, això ho dic bé, sí. Eva, in vitro, basades en tecnologia epigenètica. Molt bé, molt bé. Ja t'ho saps, de tantes vegades que ho hem parlat, tantes vegades. Que t'hem fet, Eva, és veritat. Doncs, Eva, per encetar la conversa, jo crec que el primer de tot ha passat un mes, és increïble, el temps passa ràpid. Ara bé, la situació encara no és palpable, com tu ben saps, perquè tu eres veïna de Paiporta, a més, Eva. Primer de tot, en aquest primer mes, quins ensenyaments o quines lliçons podem extraure d'aquest episodi tan extrem com ha sigut la Dana? Doncs, com bé dius, ha passat un mes i encara que no és massa temps, però sí que certes idees o sensacions que han tingut des del primer moment se van assentant i permeten fer una pensada de què és el que no va anar bé, perquè el que no posarem ja en dubte és que moltes coses no anaren bé en el primer moment ni en els dies successius. Els sistemes d'alerta funcionaren, però no es va fer el cas que evidentment s'hauria d'haver fet. Teníem l'alerta de l'AEMET, avisos des de dies abans i l'alerta roja no es va tindre en compte. Amb posterioritat, el sistema d'alarma es va activar tard. Jo vaig rebre el missatge del sistema S-Alert a les 8:10 de la vesprada nit del dia 29 i el barranc en Paiporta es comença a eixir-se a les 18:35. És a dir, l'alarma, que hauria de ser el punt d'inflexió en el que se donen instruccions clares i precises a la població per tal d'autoprotegir-se, va arribar quan el desastre ja el teníem a la porta de casa. A les 8:10 ja n'hi havia persones que havien mort en Paiporta, dins de les cases, dins dels soterranis. És a dir, primera lliçó, a l'alerta no li hem fet el cas que s'hauria d'haver fet i no s'han pres les mesures de prevenció que s'haurien d'haver ficat en marxa i a l'alarma l'activarem massa tard, quan ja no tenia remei, quan ja no se podia actuar en salvar la vida de les persones, que és l'important en aquesta situació. La destrossa material
era imparable, l'aigua no es pot parar, i aquesta força, aquest nivell de destrucció que acompanyava la onada, que arriba a les 18:35 cap a Paiporta, no es podia parar. Però les persones se podien salvar. Podíem haver estat tots a casa, podíem haver estat pujats el més alt possible, i un llarg etcètera. De qüestions que, passat un mes, tenim evidències fortes de que no es va actuar com s'hauria d'haver actuat per part de les administracions responsables. No anem a entrar en qui és responsable de què, perquè jo no me conec el sistema de responsabilitats ni d'emergències, ni sóc experta, però evidentment ni la Generalitat, ni les autoritats locals, ni el govern central van saber protegir a la població, primer d'un potencial risc i en posterioritat d'un fenomen extrem, mai vist en la història i que se van dur per davant la vida de 222 persones. Eva, recorde aquestes setmanes, especialment hem de dir que moltes persones, professors, investigadors, també personal d'empreses d'ací del Parc Científic han compartit les seues experiències, uns perquè viuen en la zona zero, com és el teu cas, i altres perquè han donat també la seva perspectiva, les seues anàlisis, i un d'ells és el cas de José María Martín Moreno, un dels teus mentors, anem a dir, que volia, a més, fer una entrevista en directe amb tu en la zona zero després de 10 dies de la Dana en clau de salut pública. En esta clau, Eva, que també ho estàs vivint, per ser experta en salut pública, per la teua especialitat, com s'està vivint aquesta primera fase abans de la reconstrucció? Perquè encara no podem, malauradament, no podem parlar encara de reconstrucció, però com s'està vivint en aquest plànol? Doncs el dia de l'entrevista, José María, com ben has dit, és el meu director de tesis. Més enllà d'això, continuem mantenint una relació a nivell personal i ell, havíem estat parlant els dies previs, es va preocupar com estàvem, com estava la família, i aquest dia ell el que volia era que férem una xicoteta entrevista per a poder penjar-la en els comptes de LinkedIn, Twitter, on fora, i fer o visibilitzar quina era la situació 10 dies després. La connexió d'internet no funcionava bé i al final vaig gravar aquell xicotet vídeo que ell va difondre. En aquest moment que jo vaig gravar el vídeo es veia el que n'hi havia darrere de mi, en el carrer en el que estava, és un dels carrers del centre de Paiporta. Havien passat 10 dies i encara estava enmig del carrer tots els trastos que la gent havia tret de sa casa, tot el que la gent ha tingut que tirar, desfer-se de totes les seues pertenències, de tota la història de vida, no queda cap record. I els carrers eren una mescla de trastos, mobles, roba, fang, que la gent havia començat a traure des de pràcticament el primer dia enmig del carrer, perquè havien de buidar les seues cases. En aquest moment encara no havia arribat cap ajuda en forma de màquines o ferramentes de part institucional, podríem dir. Comptàvem amb l'ajuda inestimable i que no podrem acabar d'agrair mai als voluntaris. I la situació en aquest moment era molt desesperant. És molt desesperant veure que tens fang encara dins d'una casa o d'un negoci i no el pots treure perquè en el carrer no cap res més. I ningú ve a emportar-se-ho. Aleshores, en aquest moment ja havíem començat a rebre els missatges de la Conselleria de Sanitat, però jo fent repàs dels missatges d'aquells dies, he vist que el primer missatge que jo rep de la Conselleria de Sanitat recomanant l'ús de la mascareta és del dia 8 de novembre, quan ja havien passat 9 dies. Nosaltres portàvem mascareta pràcticament des del segon o tercer dia, però per una qüestió de sentit comú, una lliçó apresa, probablement, de la pandèmia del Covid, i per alguna qüestió de sentit comú per a la majoria, i si no, per recomanació de gent coneguda. A mi la meva companya Giselle, que és de Cuba, me va dir: Eva, per favor, fiqueu-vos la mascareta. Perquè allò era un perill per a la salut de la població.
ha sigut un perill constant per a la salut de la població. Hem tingut el fang més de 10 dies en els carrers, continuem tenint fang en els soterranis dels edificis vora un mes després. N'hi ha problemes greus en el clavegueram 30 dies després. I en aquest moment de l'entrevista la situació era molt preocupant des del punt de vista de la salut pública. La pudor, encara que portàvem la mascareta, en alguns carrers era insuportable. Jo no havia sentit mai la pudor del fang, ara no se m'oblidarà. Però en aquest moment ja no era la pudor del fang només. Era la pudor del fang, la pudor dels aliments podrint-se en el carrer, no n'hi havia sistema de recollida de fem, la pudor dels mobles banyats, la pudor de la roba humida i probablement la pudor d'animals domèstics morts enmig d'un poble de 25.000 habitants. Aleshores, les sensacions i la percepció del risc és quasi obligada, perquè ante aquesta situació, davant d'aquest panorama, d'aquesta situació al carrer, dones compte del perill de forma automàtica. Això no és saludable, vull dir, no puc estar envoltat de fang 10 dies després i no puc deixar de protegir-me. I les instruccions de les autoritats han arribat tard. Aleshores, me pareix molt impactant, per exemple, que una de les primeres coses que portaven els voluntaris, a banda d'aigua i menjar, que hem de dir que gràcies a les aportacions d'aquestes persones, pràcticament des del segon dia l'aigua per a consum humà embotellada estava garantida per a tots, podies arreplegar aigua en qualsevol punt del poble, i el menjar també, perquè la solidaritat i la bona voluntat de les persones ha sigut patent. No podries assegurar-te que la resta de coses que estan al teu voltant estaven bé. I és molt impactant veure que en els punts de repart te donaven aigua, menjar i mascaretes. És a dir, la gent que fa les donacions es dona compte de que fan falta mascaretes. Els voluntaris que venien a ajudar venien en caixes de mascaretes, però a nosaltres, en aquest moment, ningú ens havia enviat un missatge encara per a dir-nos, per favor, fiqueu-vos la mascareta. Em sembla molt preocupant i un símptoma més de que el sistema no ha sabut respondre ni adaptar-se a la situació. I les recomanacions i els plans d'actuació a nivell supranacional dels organismes internacionals com puguen ser l'OMS, el CDC en Estats Units, l'ECDC en Europa, vull dir, guies i recomanacions per a situacions d'inundacions són públiques, es poden consultar. N'hi ha una sèrie de mesures i d'actuacions escrites i a disposició de les autoritats sanitàries del país. Potser no tingues previst una gran inundació, però si tu no la tens prevista, busca el treball que ha fet prèviament algú que l'ha patit o que ha previst que pot passar. El pensament científic, Clar. trobar els antecedents, què s'ha fet, no? Què s'ha fet abans? Segur que algú ha fet alguna cosa. Per què el CDC té guies d'actuació? Perquè malauradament havia passat el Katrina. Per què l'OMS disposa de guies d'actuacions i recomanacions a nivell de salut pública front o davant d'inundacions? Perquè, com té presència en tot el món, aquestes situacions s'han vist en anterioritat, en unes altres localitzacions del planeta. El que passa és que tal volta les autoritats ací mai s'havien plantejat l'escenari d'una catàstrofe d'aquest tipus. Però ja fa molt de temps que la comunitat científica ve avisant del que van a ser, dels que ja són, els efectes del escalfament global o del canvi climàtic o com vulguem dir-ho. I el fet constatat de que la temperatura del mar ha augmentat de mitja 1,5 graus
és que augmenta el nivell d'aigua que s'evapora i, per tant, el nivell d'aigua que cau en forma de precipitacions. I el que abans era una gota freda que patíem tots els anys i causava xicotets problemes, o problemes molt més localitzats, avui en dia hem vist que pot passar, ha passat i pot tornar a passar, malauradament. I Eva, precisament també des del punt de vista, com és el teu cas, des de l'empresa, també com ho he viscut, perquè l'estar preparats, no? La qüestió de la cultura de la prevenció ens impregna a tots, ens hauria d'impregnar a tots. Sí. Com també ho vas viure, perquè ara parlem de resiliència, però clar, en aquest moment és una reacció, no? Com hem de reaccionar davant aquests episodis. Com va ser el vostre cas en Epidicís i com s'ha entès també la teua situació dins la teua empresa? Doncs nosaltres som uns afortunats perquè gràcies a estar ubicats així en el parc, el dia 29 d'octubre el director va cridar a la 1 del migdia i me va dir, per favor, aneu-se'n a casa. La universitat ha suspès tota activitat, ja havia suspès les classes per als alumnes, però a migdia va suspendre tota activitat i la recomanació i l'ordre era que isquérem tots cap a casa, perquè en aquell moment pensaven que el que podia arribar era una quantitat de pluja molt elevada, no havia plogut en tot el dia, però el que esperàvem era aneu a casa abans de que comenci a ploure, les carreteres es comencen a tindre problemes, n'hi ha gent que viu a la província de Castelló, molta gent de l'Horta, la ciutat de València també, aneu a casa, continueu des d'allí teletreballant i demà o esta nit parlem per a veure com és la situació demà. Aleshores nosaltres, afortunats, anarem tots a casa i arribarem a migdia i ja estarem tots en casa. De fet, mai en la vida ningú diu en el grup de WhatsApp ja estic en casa, i aquell dia tots, quan arribarem a casa, diguem ja estem en casa. Sabíem que estaven tots en casa. En aquest sentit, es va previndre abans que tingueren que lamentar qualsevol situació de risc. En els dies següents jo vaig estar un poquet desconnectada, però sí que és de veres que la consigna va ser ens quedem en casa fins que la situació siga segura per a tots. Progressivament la gent que no viu en zones afectades i quan les carreteres han permès tornar a l'oficina han anat tornant, i per a la gent que sí que vivia en poblacions afectades han tingut un permís per a no vindre a treballar i dedicar-nos a ajudar a les persones que ho necessitaven en les nostres poblacions. Jo, de fet, he estat vora 3 setmanes fora del treball, vaig tornar fa uns dies i és d'agrair. És d'agrair, una, que ens avisen, que fiquem mesures per evitar problemes majors i que quan el problema ja el tenim davant de la porta de casa, l'empresa tinga la humanitat de permetre que et quedes ajudant on realment fas falta. Malauradament no és la situació de moltes altres empreses, perquè parles amb gent i te diuen no, però mi jefe me dice que tengo que volver a trabajar, no tengo coche. Vull dir, en aquest sentit som uns afortunats, que no hauríem de sentir això, el que hauria de ser és que tots tinguérem l'oportunitat, o tots els treballadors tingueren l'oportunitat i l'empresa on treballen tinguera l'obligació de protegir-los, que ja la llei ho diu, però tampoc se va fer cas aquell dia. Són poquets els treballadors els que s'enviaren a casa. La Universitat de València, la Diputació de València i poquets més. La resta continuaven en el seu lloc de treball. Són moltes lliçons que hem d'aprendre. Eva, estàs apuntant moltíssimes lliçons. Com feia una estona abans d'emetre aquesta conversa, així en l'equip, un dels nostres companys, Vicent Clemente, tu estaves explicant la teua experiència d'aquestes setmanes i deia Vicent, estem tocats però no enfonsats. No, és que no podem. Exacte, no podem, no? És el temps de la resiliència, de plantejar-se ja la recuperació, la reconstrucció. Quines oportunitats també planteja
aquesta situació de la projecció, no? de reconstrucció? Sí, des del punt de vista del que tu també te dediques, no? Que és el coneixement, la innovació, empreses en aquest cas de biotecnologia, però al final tots formen part, no? de la societat. Sí, de la societat i el coneixement científic, que moltes vegades a mi han sigut dies on durant el dia anaves en pilot automàtic, anaves a treure fang, netejar, no? I quan arribaves a casa i tenies ja el moment que podies assentar-te i pensar un poc, no? Han vist declaracions de tot tipus en televisió, enfrontaments estèrils, persones que fiquen en dubte la informació que proporciona la comunitat científica, cosa que des del meu punt de vista és pràcticament incomprensible, però bueno, he d'assumir que n'hi ha persones que qüestionen aquest tipus el coneixement, me pareix un poc difícil d'entendre, però bueno, treballa per a intentar no caure molt d'enfado en això. Aleshores, ara que hem d'enfrontar-se a la futura reconstrucció, perquè nosaltres realment no estem encara en la reconstrucció, estem en la recuperació o en eixir de la fase greu, que podríem dir, o crítica, ho compararia a un malalt en la UCI d'un hospital. No? Nosaltres encara estem en la UCI, no podem eixir encara d'allí. No ens han pujat a planta encara. Doncs, però arribat el moment de la reconstrucció, haurem de fer una repensada gran de moltes coses. Per exemple, per què el llit del barranc no s'havia tret per fora segons estava previst en plans, actuacions d'anys anteriors? Perquè quan se fan certes infraestructures, com pot ser, per exemple, la via d'alta velocitat, que és un avanç molt gran i ens permet arribar a Madrid en 1h40, però travessa l'Horta, la Foia de Bunyol i la Plana d'Utiel, on justament aquell dia caigueren de mitja 500 litres per metre quadrat d'aigua. I aquestes barreres artificials que hem construït estan tenint impacte en la vida de la població. Què hem de fer en l'aigua que recorre el seu curs natural? Ho sabem des de l'any 57, en la Riuà, i que ha tornat a buscar el seu cabdal i ha inundat pràcticament tota l'Horta Sud. És a dir, quines infraestructures són necessàries per a que això no torni a passar i quins sistemes d'alerta i vigilància s'han de millorar sí o sí per a que almenys la pròxima vegada se pugui alarmar a la població a temps i es puguen salvar les vides de les persones. Contem en tecnologia de drons que controlen moltíssimes coses. Entenc que baix una tempesta de 500 litres per metre quadrat, probablement un dron no pugui fer el seu treball, però contem en tecnologia de càmeres. Contem en desenvolupaments en matèria de gestió de dades, d'integració de dades en temps real. Perquè les dades que s'estaven generant in situ en la Plana d'Utiel o en la Foia de Bunyol o en la Ribera no s'integraren en cap sistema d'alerta o d'alarma que avisara a la població. Jo no sabia que comptàvem en el sistema de les alertes, però soc una ciutadana, no tenia obligació de saber-ho. N'hi ha responsables polítics que diuen que no ho sabien. Això me sembla més greu. Perquè no tenim uns altres sistemes d'alarmes? Perquè no ens arriben alertes al mòbil? No només quan la catàstrofe és inevitable, sinó en anterioritat. Per què no se suspenguen les classes en els municipis? Si podem integrar dades de múltiples fonts i aquestes dades no les té que gestionar un organisme o una persona concreta, que és una de les coses que pareix que ha passat, no? La Confederació, l'AEMET, Emergències de la Generalitat, el Ministeri de Medi Ambient, és a dir, al final tot queda en mans d'unes poques persones i de l'acció o inacció d'aquestes persones
va dependre el que vinga darrere, doncs hem de plantejar-se que això no pot continuar funcionant així. Hem de veure quins sistemes estan al nostre abast actualment basats en imatge, integració de dades, generació d'algoritmes que permeten pràcticament en temps real establir prediccions de risc, que ja sabem el que és una predicció. La predicció treballa en un nivell d'incertesa en el que tu te sents més o menys còmode. No? Quan fas anàlisi estadístic de dades, dius, en un 95% de confiança, no? Això sembla que és així. Doncs hem de veure on està aquest nivell d'incertesa en el que se sentim còmodes. És a dir, jo què preferisc? Que reba una alarma en una probabilitat del 80% tinga un resultat no desitjat o no rebre-la i que el resultat no desitjat arribi sense que jo ho sàpiga? Que és una de les coses que en els comentaris d'aquests dies els ha dit als científics de l'EMET. És que la predicció alerta roja, 180 litres per metre quadrat, al final no eren 180, eren 200, 300, 400, que foren. Són prediccions. Les prediccions ja sabem que estan basades en dades. Doncs aprofitem que disposem de ferramentes que ens permeten obtindre més dades. Més dades en temps real. Si jo ja estava veient en el mòbil a les 5 de la vesprada com el barranc de Xiva s'estava eixint en Xiva i s'emportava els cotxes i s'estragava, com és possible que no tinguem un sistema que si detecta que el cabdal del barranc en Xiva és 3, 4, 5, les vegades que fora més gran de l'habitual, l'aigua va cap avall. Doncs un sistema que emeta una alarma i diga els pobles de baix que se preparen que va. Doncs són dades que s'han d'integrar, que s'han d'utilitzar. Si necessitem sistemes de vigilància de cabdal, si s'ha multiplicat, si era 4 vegades el cabdal del riu Ebre, el barranc de Xiva, comptem en mitjans avui en dia que permeten captar aquesta informació i transformar-la en acció. Perquè tindre informació per a no traslladar-la en una acció, doncs la informació, això és una cosa que me diu sempre el meu director de tesis, la informació que no lleva a l'acció no vale para nada. Vull dir, si som capaços de replegar totes aquestes dades, d'obtindre informació de diferents punts i de després integrar-les i que això proporcione o desencadene que s'actue, doncs és necessari que ho fem. Aleshores, com a resum a la pregunta, hem de repensar les infraestructures que tenim, quin impacte estan tenint en la vida, davant de situacions com la que hem viscut, que necessitem aprofitar la informació que ja s'està generant o una altra de nova que se podria generar i que tal volta no estem arreplegant i, com sempre, en clau preventiva, s'han d'avaluar els riscos. I quan tu avalues un risc te diu probabilitat, severitat del risc i també capacitat de detectar-lo. I en això fas una matriu de riscos i obtens unes puntuacions en funció de la probabilitat i la severitat, i tu estableixes un nivell de risc acceptable. Tot el que estiga per damunt del nivell de risc acceptable tens que establir mesures de mitigació del risc. I una vegada has establit aquestes mesures de mitigació del risc, tens que tornar a reavaluar i veure si el risc està en un nivell acceptable o no. I continuar treballant per a que aquest risc tinga el mínim impacte sobre la fabricació d'un producte sanitari, en les condicions de treball en matèria de prevenció de riscos laborals, en l'exposició a un agent ambiental, en el que siga. Vull dir, la metodologia d'avaluació de riscos és coneguda i s'aplica en molts camps. Doncs en sembla que cal fer una repensada de com s'està aplicant aquesta metodologia de gestió de riscos. Eva, crec que has definit perfectament el que ha de ser una cultura
de la prevenció efectiva. Diguem efectiva perquè no ha de ser només una aspiració de les societats, sinó que ha de ser veritablement una prevenció, no? Com deies, no? Sense informació, sense acció... Clar, la informació que no condueix a l'acció doncs no és res. Efectivament. Eva, abans d'acabar aquesta conversa, que jo crec que és molt interessant perquè ho contes en una doble perspectiva, no? De com a veïna de Paiporta i també com a experta en salut pública. Eva, quin missatge traslladaries a les administracions i a la ciutadania? El missatge per a la ciutadania és un missatge positiu. Per als veïns dels pobles de l'Horta, de la Ribera, de la Foia de Bunyol, de la Plana d'Utiel, on en major o menor grau hem patit les conseqüències de la dana, és un missatge positiu. No podem enfonsar-nos, hem d'eixir davant. Li ho devem als nostres majors i als nostres xiquets, als majors per lo que han fet per nosaltres i als xiquets perquè són els que venen darrere i tenen dret a viure en els seus pobles en les mateixes condicions almenys que hem viscut nosaltres fins ara. I pel que fa a tota la gent que voluntàriament des de qualsevol lloc en la Comunitat Valenciana, en Espanya, des de fora, en Europa, qualsevol lloc, han volgut ajudar i han ajudat com han ajudat, un missatge de gratitud infinita. Gràcies a ells avui estem així. I pel que fa a les autoritats, no vull parlar des de la ràbia i la frustració, que realment com a afectada tinc, no vaig amagar-ho, però considero que no és positiu i hem de sanar, no hem d'oblidar, i el perdó el veig complicat, però sí que els demanaria, com a ciutadana afectada, però encara que no fora, crec que hem assistit a un espectacle lamentable des del punt de vista dels responsables polítics. Han estat fora de la realitat des del minut 1. Arribaven abans els mitjans de comunicacions que els exèrcits, crec que és un indicador prou cridaner, i els ciutadans no mereixem això. No mereixem viure de la caritat en ple segle XXI en un país desenvolupat com Espanya. I sí que els demanaria que cadascú es faci responsable de la seva part, perquè considero que totes les administracions són responsables als diferents nivells. Jo no vaig entrar, no soc especialista en dret ni molt menys, però hauríem de fer un exercici de reflexió, admetre que és allò que han fet mal. Si han fet alguna cosa bé, li ho reconeixerem. La sensació generalitzada és que res ha anat bé. I una qüestió que sempre està de fons, a banda de la brega política i l'intentar passar-li la culpa a l'altre, etcètera, que d'això nosaltres estem fora, perquè no tenim temps per a això, és que almenys siguin capaços de parlar en empatia. No estic parlant ni d'actuar, estic parlant de parlar en empatia. No ha vist a cap responsable polític que se li trencara la veu quan parlara de lo que estava succeint. I em sembla una mostra de falta d'humanitat molt greu. Aleshores, els demanaria que se facin responsables, que pensen realment més enllà del càlcul polític, del que passarà demà, de les pròximes eleccions, perquè això, el que passarà a les pròximes eleccions, ho tenim que pensar els ciutadans, no ells. I per una volta, o almenys esta vegada, se fiquen al servei públic, que és el que hauria de ser. Eva García, responsable d'operacions a l'empresa biotecnològica Virisys de l'àrea empresarial del Parc Científic de la Universitat de València. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres, Cristi. Per acompanyar-nos en aquesta primera conversa, de moltes que vindran, per a reflexionar el que deies, per a repensar aquesta cultura de la prevenció
arran d'una situació veritablement excepcional, però que ens ha deixat i ens deixarà moltes lliçons. Eva, moltíssimes gràcies. A vosaltres. I també agraïm a les persones que han seguit esta conversa en directe a través del canal de LinkedIn del Parc Científic. Recordar-vos que demà tindrem també oportunitat de conversar amb altra veu també de l'entorn del Parc Científic. En aquesta ocasió serà amb Manel Perucho. Ell és professor del Departament d'Astrofísica i Astronomia de la Universitat de València i també és membre de l'Observatori Astronòmic de la Universitat de València, que forma part d'ací de l'àrea científico-acadèmica del Parc Científic. Serà demà, divendres 29 de novembre, a les 12 del migdia. I només recordar-vos que aquestes converses es desenvolupen en el marc del programa Matching Park. Moltíssimes gràcies.